respiren vives d'esbadreix. La decisió que ha pres el Consell d'Eivissa a partir d'un estudi encarregat a la Universitat Autònoma de Barcelona que proposa extreure els animals vius de l'illot. Des de l'Associació Animalista de les Illes, que sempre han condemnat la matança de les cabres, lamenten que la decisió del Consell arriba tard. Avui el Consell d'Eivissa ha pagat 172.000 euros en subvencions a algunes associacions sociosanitàries. Els concerts que ha de firmar la Conselleria de Benestar Social amb elles encara no estan llestos, però arran de les crítiques de Guanyem la setmana passada contra Lídia Jurado, en uns pocs dies s'han aconseguit desbloquejar aquests pagaments. Hola, molt bona nit. I aquest dijous es compliran 2 mesos de l'incendi dels jutjats i a dia d'avui ja s'han hagut de suspendre 160 judicis penals. Els professionals de la justícia diuen que la situació a portes de la temporada turística és insostenible i demanen que se'ls notifiqui la data definitiva pel trasllat als nous jutjats. Acompanyarem els alumnes de l'Institut Marc Ferrer durant la instal·lació artística que han dut a terme a la plaça de la Constitució. L'objectiu era utilitzar objectes com a eina per generar pensament. L'objecte tridimensional com a eina per generar pensament. Cada un va haver de pensar un tema i entre tots vam escollir el que més ens va agradar. Parla sobretot de la dependència que tenim de la tecnologia. Representa que això m'ho està menjant i que m'ho començarà a superar algun dia d'aquestos. Ple de victòries futbolístiques aquest cap de setmana, la UD Eivissa ha guanyat per la mínima al Talavera en un partit on els eivissencs no van brillar, però van sumar els 3 punts. Primera victòria, per cert, amb Pablo Alfaro a la banqueta. També els 4 equips pitiosos de tercera han guanyat els seus respectius partits. Continua la polèmica per les cabres d'Esbadrà. Ahir, Periódico de Eivissa i Formentera publicava les 2 propostes que ha fet la Universitat Autònoma de Barcelona a petició del Consell d'Eivissa per treure vives les cabres de l'illot. Des de l'Associació Animalista de Balears creuen que la mesura arriba tard, amb interrogants i amb moltes despeses pel camí. El govern balear no matarà les cabres d'Esbadrà que queden a l'illot. El Consell d'Eivissa, que és qui tindrà la darrera paraula sobre aquest assumpte, ha proposat a la conselleria 2 alternatives i cap d'elles passa per matar els animals. Segons publicava ahir el periòdico d'Eivissa i Formentera en exclusiva, el Consell ha remès al govern balear un estudi que ha encarregat a la Universitat Autònoma de Barcelona. L'informe proposa 2 alternatives, l'extracció total de les 16 cabres que actualment hi ha a l'illot o l'extracció parcial d'11 exemplars i l'esterilització d'altres 5 que es quedarien a Esbadrà. Des de l'Associació Animalista de les Illes Balears, que fa temps que venien reclamant aquesta opció, critiquen que aquest estudi arribi a 2 mesos de les eleccions. Están haciendo una campaña electoral totalmente. Segons l'informe, s'instal·larà un cercat en el que s'atraurà a les cabres mitjançant alimentació, un mètode que també havien proposat des de SAIP. Esto era la idea que nosotros teníamos, el método Judas, o sea, no es nada que hayan inventado estos políticos ahora. Una vegada acorralades, els experts determinaran quins animals es quedaran a l'illot i quins es traslladaran fora d'Esbadrà. El cost de l'extracció fregarà 32.000 euros, però falta concretar on aniran els animals. El Consell d'Eivissa no ha pogut signar els concerts amb les entitats socials en 3 anys, quan Menorca ho ha fet en 6 mesos, perquè les administracions tenen diferents visions dels serveis socials. Amb aquestes paraules ha justificat els retards d'Eivissa la directora insular d'Igualtat, Judit Romero. Avui el Consell ha pagat 172.000 euros en concepte de subvenció a diferents associacions. Des de la Conselleria de Benestar Social defensen el treball que s'ha fet en aquests darrers anys, després de les crítiques que han rebut per la gestió de la consellera i tornen a qualificar de proesa el que han aconseguit. El Consell d'Eivissa no ha pogut signar els concerts amb les entitats socials en 3 anys, quan el Consell de Menorca ho ha aconseguit en 6 mesos. Porque hay diferentes departamentos y diferentes visiones de los servicios sociales. Cada administración pública es una realidad propia. Y hay en realidades que se han entendido antes, en la realidad de Menorca se ha podido entender antes y en la realidad de aquí de Eivissa se ha entendido después. El que sí sembla que s'ha entès ràpidament ha estat la necessitat de pagar les subvencions. Avui el Consell d'Eivissa ha abonat un total de 172.000 euros a 8 entitats socials. Unes subvencions de la convocatòria de l'any 2018 que arriben en un moment delicat per a la Conselleria de Benestar Social. La setmana passada, diferents associacions criticaven la situació en què es trobaven. Cada subvenció no passa només per Benestar Social,
¿sabes? Cada subvención lleva un trámite de 5 o 6 personas, o sea, de 5 o 6 acciones, ¿vale? Entonces, claro, no siempre salen y se pagan cuando nosotras querríamos que se pagaran. Des de la conselleria asseguren que aquestes no seran les úniques subvencions que es pagaran en les pròximes setmanes. Estas subvenciones se están cobrando, o sea, si ahora se han pagado las primeras, en 2 semanas estarán las siguientes, 2 o 3 semanas, porque se está tramitando todo. Tampoc sembla que els concerts hagin sortit amb els terminis previstos. Ellos sabían perfectamente que los conciertos sí llevan un cierto retraso, pero que ya está el primero en marcha, que es el de Habitatge Supervisat. La directora insular ha repetit les paraules de la consellera i assegura que el que s'ha aconseguit en benestar social ha estat, de nou, una proesa. Els venim explicant aquests dies del delicat moment econòmic que travessen algunes organitzacions i associacions socials. D'aquí la importància de la donació de 50.000 euros que ha fet avui la Fundació Catalana Joan Ribas a 3 associacions d'Eivissa que tenen persones amb necessitats especials i també malalties oncològiques. 50.000 euros és el que ha donat la Fundació Catalana Joan Ribas a 3 associacions d'Eivissa. La Fundació Consciència, que treballa per combatre la violència contra la infància, l'Associació de Persones amb Necessitats Especials d'Eivissa i Formentera, AMNEF, i l'Associació de Voluntaris per a Persones amb Discapacitat, Magna Pitiusa. Què se busca? Pues ayudar al máximo y a la vez que entre ellas establezcan vínculos de unión, ya que en Eivissa existen menos posibilidades que probablemente en Barcelona a nivel de cánceres oncológicos para niños. Para nosotros la Fundación Consciència, vinculada a las otras 2 asociaciones que están apoyadas por Consciència, hacen las cosas no bien, hacen mucho más esfuerzo y más de lo que puede. Una donació que arriba en un moment econòmicament crític per a aquestes associacions. AMNEF, que dona servei a més de 300 famílies d'Eivissa i Formentera, va tancar l'any 2018 amb un dèficit de 60.000 euros. Este año ha sido catastrófico, ya llevamos 2 años en pérdida, por lo que ha implicado seguir absorbiendo la demanda que llega de usuarios y adaptarnos a todos los requisitos que han exigido para poder llegar a la concertación, que ya sabéis que de momento no ha llegado. La verdad que es una situación preocupante porque, por ejemplo, esto, AMNEF, como ha estado diciendo, y Magna, otra de las asociaciones que están muy afectadas ahora en este momento, porque claro, ellos los servicios los siguen prestando, no pueden parar. Creo que la vida hay prioridades. Y una prioridad y una obligación nuestra son los niños. La Fundació Joan Ribas pretén ajudar a boixos sense recursos amb problemes oncològics i altres tipus de malalties. Ho veiem al sumari, els jutjats del penal d'Eivissa han suspès més de 150 judicis pocs mesos abans que arribi l'estiu, temporada en la qual l'activitat judicial augmenta. Els professionals valoren la situació d'insostenible, impossible de suportar la caòtica realitat que estan patint des del 21 de gener, dia que es va incendiar l'edifici dels jutjats. La totalitat dels treballadors estan en els seus llocs de feina, tot i que, com van advertir els representants sindicals, les condicions són manifestament millorables. El jutge de Gada Eivissa, Juan Carlos Torres, espera que les obres del nou edifici dels jutjats acabin en maig i que en juny ja s'hi pugui treballar a la nova seu. Una situació diferent, assegura, seria difícilment suportable. El Consell d'Eivissa està investigant una casa situada en zona Anell, és a dir, en una àrea natural d'especial interès. És aquesta casa que veuran ara ubicada al camí de Ses Torres d'en Lluc. Tenia llicència de reforma de l'any 2010 i en 2014 l'Ajuntament de Sant Antoni li va obrir un expedient perquè s'havien extralimitat en els treballs. Ara el Consell ha obert diligències. A les imatges es pot veure una casa reformada i pintada i una altra més petita, una mica més amunt. Aquest cap de setmana l'Ajuntament de Vila ha netejat el canal de Ses Feixes d'Esprat de Ses Monges. S'han drenat uns 235 metres de canal, s'han retirat fangs i restes d'enderrocs i un operari ha desbrossat els voltants d'aquesta zona d'alt valor biològic i mediambiental. Paral·lelament, des de l'equip de govern, continuen treballant a contrarrellotge per poder dur a terme el proper ple municipal d'aquest mes de març l'aprovació del Pla Especial de Ses Feixes que afecta el municipi, un document que l'Ajuntament de Santa Eulària ja va validar en el darrer ple i que servirà al Consell d'Eivissa per dur a terme una sèrie d'actuacions per recuperar aquesta zona. We'll be right back.
L'Ajuntament de Santa Eulària destinarà almenys 100.000 euros a una línia d'ajudes al lloguer pels residents del municipi. Aquesta línia pretén complementar a la del govern balear, ajustant-se més a la realitat dels lloguers del municipi, de forma que s'amplia el preu màxim de l'habitatge i els ingressos dels sol·licitants. La Junta de Govern de Santa Eulària del Riu ha aprovat les bases d'una convocatòria d'ajudes municipals al lloguer per a residents al municipi. Són 100.000 euros que es podrien ampliar en cas necessari. Aquestes ajudes complementen les que ja existien del govern balear i, segons l'Ajuntament, s'ajusten més a la realitat dels veïns del municipi. El govern balear limita 900 euros la renta màxima dels pisos. A Santa Eulària, pisos de menys de 900 euros, n'hi ha pocs, per tant, nosaltres hem ampliat aquest límit a 1.200 euros. També es dupliquen els límits màxims dels ingressos que els veïns poden tenir per participar. En aquest sentit, per exemple, una persona pot cobrar un màxim de 23-24.000 euros i una família pot cobrar, una família de dues persones i dos fills pot cobrar un màxim de 34.000 euros per poder accedir a aquest tipus d'ajudes, que és, com repeteix, el doble del que el govern balear permet. El període de sol·licitud de les ajudes s'obrirà l'endemà de la seva publicació al BOIP i es podran demanar durant els 20 dies hàbits posteriors. Les ajudes suposaran un màxim de 2 mensualitats de lloguer i s'atorgaran en funció dels punts que sumin els sol·licitants en funció de si tenen fills, alguna discapacitat, si estan a l'atur o si han patit violència de gènere. Les obres de la reforma del passeig de Ses Figueretes van a bon ritme i la previsió és que finalitzin pel mes d'abril o de maig, coincidint amb el començament de la temporada turística. El projecte, que està finançat per l'Ajuntament de Vila, el Consell d'Eivissa i el Govern Balear a través de l'impost de turisme sostenible, estarà per sobre dels 5 milions d'euros. Les diferents administracions coincideixen en assenyalar que els hotels de la zona han realitzat grans inversions per millorar els seus establiments i que amb aquesta reforma les administracions públiques posen el seu gra d'arena perquè el passeig sigui referència per veïns i veïnes. Avui l'Ajuntament de Sant Josep ha aprovat l'adjudicació de les obres de construcció del Col·legi de Ses Planes a l'empresa Tecopsa amb un pressupost de vora 4 milions d'euros i un termini d'execució fixat en 14 mesos. S'estima que les obres puguin començar el mes de maig. De ser així, l'escola podria obrir les seves portes pel curs escolar de 2020-2021. Cal recordar que la urbanització i adequació de les zones d'aparcament exteriors, tant per turismes com per autobusos, i la dotació de serveis ja està finalitzada. Seguim amb ensenyament. Innovació 4.0, comunicar i emocionar és el nom del primer congrés educatiu que organitza el Col·legi Sarreal amb motiu del seu 50 aniversari. Hi participen 4 ponents referents en l'àmbit educatiu que explicaran el paper clau de l'educador per damunt de les metodologies i dels sistemes. El Col·legi Sarreal de Vila celebra el seu 50 aniversari amb un ample ventall d'activitats, entre elles el primer congrés educatiu Innovació 4.0, Comunicar i Emocionar, que se celebra els dies 22 i 23 de març al Palau de Congressos d'Eivissa. Lo de innovar es porque está en boca de todo el mundo, porque ahora parece que si no innovamos en los colegios parecemos que ya estamos obsoletos. Y supongo que hemos intentado reflexionar sobre lo que es más importante, porque podemos hablar de robots y de robótica, de programación, de metodologías, de si hacemos proyectos o si hacemos ambientes o si hacemos trabajo tradicional. Y al final yo creo que hay una cosa en común que diferencia, que es la figura del educador. Yo creo que por encima de metodologías, de sistema, de lo que hace realmente que los colegios funcionen son los educadores. Y al final la parte más importante es la comunicación que tenemos con nuestros alumnos y el hecho de eso, lo que creamos de emociones. Un congrés educatiu que compta amb la intervenció de 4 ponents referents en l'àmbit educatiu. Como somos de Ibiza y es la primera vez, tenemos que hacer algo diferente. Teníamos que tener gente muy referente para que lo que quisiéramos comunicar a la comunidad de la isla de Ibiza pues fuera significativo. Y lógicamente yo creo que el cartel que tenemos, pues por lo que nos llega de fuera, reconocer que las figuras que tenemos son muy, muy, muy mediáticas y muy importantes en el mundo de la educación. Aquest acte comptarà amb una àmplia representació de la comunitat educativa i ha cobert ja les 400 places que havia ofert. Com te dius? Hola. El prestigiós Museu d'Arquitectura i Disseny de Chicago ha concedit el Green Good Design, o el Premi Verd, el millor disseny, al Passeig de Vara de Rei de Vila.
El jurat ha volgut reconèixer si la reforma del passeig i la seva conversió en zona per vianants. Tanmateix ha valorat molt positivament el treball del despatx, el d'AI Jové, Arquitectura i Paisatge, en quant a la integració paisatgística i la sostenibilitat del projecte. Eivissa situa l'alçada de projectes importants dels Estats Units o de la Xina. Aquest matí s'ha celebrat a Madrid una conferència sobre la creació de zones de control d'emissions en transport marítim promoguda per l'Aliança Mar Blava i altres associacions ecologistes. A més d'exposar els efectes positius que aquestes àrees tenen sobre la salut i el medi ambient, els ponents han demanat el compromís de les institucions perquè Espanya s'impliqui en la creació d'una d'aquestes àrees al Mediterrani. El secretari general d'Infraestructures del Ministeri de Foment ha ratificat la intenció del govern de crear aquesta àrea de control amb la que, segons explica l'Aliança, la contaminació es reduiria en un 50% i es podrien evitar fins a 6.000 morts prematures anualment. L'Ajuntament de Vila ha estat la primera institució pitiusa en sumar-se en aquesta iniciativa. Quasi 20 empreses i establiments de diversos sectors de l'illa d'Eivissa han rebut aquest matí un distintiu de qualitat turística en reconeixement a la seva aposta per un model de qualitat. El president del Consell, Vicent Torres, i la vicepresidenta del govern, Val Busquets, han fet el lliurament dels corresponents diplomes i plaques amb el distintiu de qualitat, que a partir d'ara lluiran les empreses que han acreditat el compliment dels requisits de qualitat i millora contínua. D'allotjament, també siguin d'oferta gastronòmica, hi ha també portes esportius, són empreses que caminen cap a aquesta qualitat per tal de promocionar-se. La vicepresidenta també ha valorat les previsions sobre la temporada turística que s'apropa i ha dit que les dades que maneja el govern són similars als resultats de la temporada passada. Segons Busquets, tampoc seria una mala notícia que el turisme alemany es mantingui en temporada alta. En tot cas, també han de tenir en compte que el turisme alemany és un turisme molt fidel a la nostra destinació, a les diferents illes. Respecte a un dels problemes que té Eivissa amb l'habitatge turístic, Busquets ha recordat que el govern ha col·laborat amb el Consell perquè hi hagi un registre d'habitatge turístic. Les eines legals per fer-lo complir són competència del Consell. Aquest cap de setmana, el Palau de Congressos de Santa Eulària ha acollit la tercera edició de l'Eivissa Bridal Week, un punt de trobada entre empreses i clients. D'una banda, 120 negocis mostrant el que fan i de l'altra, parelles que estan en ple procés de preparació del seu casament perfecte. El Palau de Congressos d'Eivissa s'ha convertit aquest cap de setmana en l'aparador de les últimes tendències del sector nupcial. La cita va reunir multitud de parelles a la cerca d'idees per a convertir la seua en la boda perfecta. 120 empreses de vora 30 sectors diferents han pogut mostrar la seua oferta. Música en directe, transport, decoració, cocteleria i disseny de roba reunits en 180 metres quadrats on la moda Blit va tenir una presència destacada. La primera tinent d'alcalde de Santa Eulària, Carme Ferrer, ha destacat la importància d'aquesta fira com a aparador de les possibilitats que ofereix el sector nupcial eivissenc. És molt important a la nostra illa, no només per l'entorn, sinó també per unes empreses que fan aquests esdeveniments molt singulars. I és que la nostra illa ofereix un valor afegit a aquest tipus d'esdeveniments del que molts ja s'estan aprofitant. Ho destacàvem en sumari els estudiants de plàstica de l'Institut Marc Ferrer de Formentera i la seva professora, Ana Carol Otero, han sortit avui al carrer per posar en pràctica l'ús d'objectes tridimensionals com a eina per generar pensament. Amb diversos materials, l'alumnat ha dut a terme una instal·lació artística a Sant Francesc, on la crítica i la reflexió sobre el medi ambient o la sobreexposició a la tecnologia han estat les protagonistes. Els alumnes de plàstica de l'IES Marc Ferrer han sortit als carrers de Sant Francesc per demostrar una vegada més els seus coneixements. En aquesta ocasió ho han fet a través d'una instal·lació artística a la plaça de la Constitució. Hem estat estudiant l'objecte tridimensional com a eina per generar pensament i han fet uns treballs que estem ara posant a la plaça. Estaran fins al dijous. L'alumnat de segon de PEMAR, tercer d'ESO i quart d'ESO han representat diferents assumptes d'actualitat amb un rerefons crític i de reflexió. Primer, cada un va haver de pensar un tema i entre tots
vam escollir el que més ens va agradar. Una de les expressions artístiques consisteix en una espècie d'estenedor de brutícia penjat entre dos fanals que llança una crítica a l'excessiva contaminació del nostre entorn. Bàsicament per conscienciar la gent de que no hi ha que embrutar la mar. Nosaltres creiem que és molt important això, sobretot aquí a Formentera, que és una illa. Una altra de les instal·lacions consisteix en el cap i el cos d'un humà fet a través d'un motle d'un maniquí i enrotllat en cables. Parla sobretot de la dependència que tenim de la tecnologia. Representa que això mos està menjant i que mos començarà a superar algun dia d'aquestos. Demà l'activitat continuarà amb la instal·lació de més treballs duts a terme per la resta de grups. Aquesta activitat se suma a la ja tradicional mostra de pintures que cada any Carol Otero i els seus alumnes organitzen a la sala d'exposicions. També a Sant Francesc, i amb motiu del Dia Mundial de les Persones Consumidores, que es commemora cada 15 de març, la Direcció General de Consum del Govern Balear hi ha instal·lat una taula informativa per difondre la seva tasca. Des de Consum pretenen donar més visibilitat als drets dels consumidors a l'hora de traslladar les seves reclamacions. Per això han repartit fulletons informatius especialment referits al sector del transport aeri, marítim i el de les telecomunicacions, que són els que més reclamacions reben a les pitiuses. A més, des de Consum també han exposat a la ciutadania alguns productes que han hagut de retirar-se del mercat per no complir amb les principals normes de seguretat. La majoria són jugarois. Volen conscienciar la gent que si se troben en aquests productes revisin l'etiquetatge, comprovin que aquests productes són de qualitat i especialment quan ho fem i ens dirigim a uns infants han de tenir plena consciència d'aquesta qüestió. Aquest cap de setmana s'ha celebrat l'assemblea anual dels socis del Club de Sant Joan de la Britja. Posteriorment a l'assemblea, els majors del municipi van fer un dinar de germanor. 102 persones que es van donar cita al restaurant de Caladienya, on tampoc hi va faltar la representació municipal ni la música en directe per animar tots els assistents. Bueno, aquest menjar ho fem cada any perquè fem l'assemblea i és on comunicàvem a tots els socis com estan les comptes, el que recaudam, el que mos gastam i el que mos dona el Consell i l'Ajuntament de subvenció. Ibiza patrocina els esports. Parlem d'aquest ple de victòries futbolístic del cap de setmana a nivell pitius, però abans d'explicar-los que Eivissa podria tornar a acollir el Mundial Multiesport 2021. Sembla ser que la candidatura d'Eivissa ha estat molt ben rebuda a l'àmbit internacional. La Federació Espanyola de Triatló estima que la celebració d'aquesta prova a l'illa, amb més de 100.000 pernoctacions d'esportistes i acompanyants, suposaria un impacte econòmic aproximat de 20 milions d'euros. Recordem que el Multiesport de l'any passat, de 2018, van participar-hi més de 3.000 esportistes i van venir acompanyats del doble de persones. Primera victòria de la U d'Eivissa sota les ordres de Pablo Alfaro. Els eivissencs van guanyar el Talavera per la mínima amb un gol de falta de Bonilla. L'equip visitant no va aconseguir dominar el partit, malgrat que sí que va tenir les millors ocasions. Amb aquest resultat, la U es queda a 10 punts de la zona noble. A la tercera va arribar la victòria. La U d'Eivissa de Pablo Alfaro va treure endavant el seu compromís front al Talavera gràcies a una falta botada de forma magistral per Bonilla. Era el minut 64 de partit quan el lateral salvava la defensa i col·locava una pilota impossible per al porter visitant. Bonilla tastava el gol en un partit en el que les millors ocasions van sortir de les seves botes, especialment en una doble ocasió en la primera part. Hemos hecho una primera parte mucho más completa, hemos generado más opciones de fútbol, hemos querido iniciar desde atrás, hemos querido jugar mucho rato al fútbol.
ante un rival que no quería jugar al fútbol. Por suerte la he podido meter, en la primera parte me la había parado y bueno, por suerte la he podido meter y contento por el gol, pero bueno, por lo menos por la victoria del equipo creo que es lo más importante. Estoy muy contento con el debut en casa. Alfaro va introduir canvis a l'11 inicial, però el joc combatiu no donava per superar a un Talavera molt ben plantat al camp i que va llançar contragols molt perillosos. Lucas, qui va tornar a la porteria per la lesió d'Àlex, va resoldre el treball quan tocava. I nosaltres en jugada sí hemos dispuesto de alguna ocasió d'espinar, la última d'Ismael, un tiro al palo. Creo que en líneas generales, con un partido igualado, nosotros hemos tenido más ocasiones que ellos. Un detalle de un balón parado pues ha hecho que ganen el partido. El somni del playoff queda ara a 10 punts i diumenge, nova final davant el Linense. I victòria també per tots els equips pitiusos de la tercera divisió. La penya va guanyar per la mínima el Santanyí, el Sant Rafel per 4-0 al Son Cladera, el Formentera per 0-3 al Llocetense i el CD Eivissa per 2-1 al Binissalem. Cap de setmana, per tant, rodó pel futbol pitius. La remuntada al CD Eivissa davant el Binissalem va tancar una jornada en ple de victòries per als nostres representants en tercera. Els visitants s'avançaren en el marcador, però Adrián Ramos va rubricar la victòria. Primer, el culminar un contracolp de manual per a fer l'empat i poc abans del descans, a l'espantar al fons de la xarxa una gran assistència de Quique Fajarnés. Els de Puma es queden a 5 punts d'un Formentera que va solventar el seu compromís davant el Llocetense amb un contundent 0-3 amb gols de Carlos Terol, Javi Boix i Quique Ferreres. I per a correctiu el que li va infligir el Sant Rafel al Son Cladera amb un hat-trick de Dieguito, Miguel va completar el 4-0. La jornada la va obrir el líder amb un triomf a domicili davant el Santanyí amb gol del capità Borja Navarro. Bouràs i Antolina es van coronar ahir com a guanyadors de l'emblemàtica cursa Passeig a Passeig. Els dos atletes reeditaren la victòria de l'any 2017, una cursa consolidada ja a Eivissa i que un any més ha tingut una gran acollida per part dels corredors. L'esport ha estat un dels protagonistes del diumenge amb la celebració de l'emblemàtica cursa Passeig a Passeig. A les 10 del matí donava inici l'emblemàtica prova que complia enguany el seu 25 aniversari. Es divertida, nos lo pasamos bien, somos los amiguetes y la verdad es que vale la pena. Excepto uno o dos del equipo, los demás ya somos veteranos corriendo la carrera. Els runners de totes les edats tenien per davant un recorregut de 15 quilòmetres fins a Santa Eulària. El recorregut és molt interessant i molt únic, la veritat. Començar aquí en Esport de Vila i que va a Sant Eulari molt, molt polit, m'agrada molt. Les altes temperatures no van ser un impediment per a que Anas Bouràs creués la línia de meta als 51 minuts i 33 segons. Poc després ho faria Edu Laporte amb un temps de 51 minuts i 46 segons. Apenes 8 segons després completaria els jocs d'honor masculins a Otman Bouràs. Pel que respecta a les dones, la primera en arribar a meta va ser Bea Antolín a l'hora amb 25 segons. Es repetia amb aquest triomf el pòdium de 2017, on també es van alçar amb la victòria de la competició Bouràs i Antolín. En segon lloc, queda Marta Robert amb un temps d'una hora, un minut i dos segons. La tercera va ser Susana Sevillano amb una hora, 5 minuts i 59 segons. Per equips, el club d'atletisme d'Eivissa va guanyar en la categoria femenina. A la masculina ho va fer l'Eivissa Half Triathlon. Són imatges de Santa Eulària. Avui, després de molts de dies, per fi ha arribat la pluja. No ha caigut molta aigua, però és el principi perquè s'esperen precipitacions almenys demà i demà passat i podrien allargar-se fins al dijous al matí. Aigua molt esperada després d'un trimestre sec a les Pitiüses. Demà, com els diem, tindrem cels ennuvolats i pluja durant pràcticament tot el dia. Baixen també les temperatures i tindrem mínimes de 6 graus i màximes de 14. El vent bufarà fluix del nord-est i a la mà tindrem marejol. Demà passat dimecres també podria ploure, però a estones veurem el sol. Pugen un parell de graus les temperatures, tant les màximes com les mínimes. En canvi, augmenta la força del vent i bufarà fort del nord-est. A la mà tindrem maró.
les previsions meteorològiques. Arribem al final de l'informatiu, recordant-los també que avui dilluns poden veure a les 10:05 el nostre programa Sant Joan Informa i a continuació a les 10:15 Deportef. No se'l perdin. Gràcies, com sempre, per la companyia i la confiança. Siguin feliços i fins demà.